art hispano-musulmà, andalusí o hispano-àrab. Són denominacions historiogràfiques per l'art islàmic que es va desenvolupar a l'Àndalus entre els segles VIII i XV. La seva manifestació principal va ser l'arquitectura andalusina, encara que les arts santuàries, arts decoratives o arts menors, ceràmica, aborària, orfebreria i tèxtil van tenir un extraordinari desenvolupament. Ceràmica andalusí. Es coneix amb aquest nom la producció de ceràmica fabricada a l'Àndalus durant l'època àrab i un cert període després en el que es seguiren observant les influències àrabs. El seu distintiu principal es troba en les formes elegants dels atuells, el vidriat de les rajoles i en el seu ús dels esmalts per als seus reflexos metàl·lics i corda seca, la que introdueixen a una de les seves característiques més innovadores, l'ús del material ceràmic com un arquitectònic desconegut. L'art romànic es desenvolupa a l'Europa occidental del segle X al XIII. A part de les influències romanes i de les noves tendències aparegudes a la Llombardia, també hi ha una assimilació de modalitats orientals. El nou estil s'estengué ràpidament per totes les cultures europees mediterrànies, travessant els Alps cap als països del Rin i estendint-se per tota la península ibèrica. En un principi, l'estil fou molt funcional i auster, utilitzant sobretot pedra trencada. Els edificis principals de l'arquitectura eren les esglésies, els monestirs i les catedrals. Els elements que destacaven a l'estil romànic eren el pilar, l'arc de mig punt, la bòveda, l'arista i la cúpula poligonal. L'art gòtic descriu un estil arquitectònic i decoratiu predominat a Europa entre el segle XII i el segle XV, que es caracteritza pel fet que si bé sol ser molt ornamental i en detalls molt treballats i realistes, no utilitza un esquema de representació general. El gòtic es va diferenciar de l'art romànic en què buscava crear les seves pròpies obres, deixant de mirar de Roma. Les estructures arquitectòniques seguien sent com les romàniques, però el llenguatge visual volia transmetre confiança i riquesa per mitjà de l'elegància, el luxe i les línies estilitzades. El terme gòtic, referit a l'art, es va començar a usar al segle XV per descriure un principi un estil arquitectònic usat al poble got, que va destruir l'arquitectura i l'art de l'imperi romà.